Home, jo he passat un hivern fent això, jo crec que ja hauríeu de tenir la Va calle. ser duríssim, Pensa que ja els capítols de l'any passat que estem sols és així. Aquest és així. No, era terrible. Jo vaig duplicar el meu volum. Sí, soc molt petitó. Anaves. Una bola. Sí. Sempre deia, És increïble. bé que no sé en quin moment se'ns va acudir començar això a l'hivern. Hola, Uri. T'estàs posant molt còmode, no? Veig el panorama, jo estaré d'oient avui. Tinc tant de fred, jo et deixaré parlant a tu. Que de tant en tant també està bé que xerris. Però... Aviam. Acabes de sortir... Sembla que t'hagis acabat de llevar del... No tant. Però és veritat que ara estic com còmode, no tinc excessivament fred, però estic bé, saps? Aquest matí, per exemple, quan hem anat a esmorzar tenia molt de fred i m'he cagat una mica en tot. Però ara estic bé, llavors, com que a més he trobat la postura, perquè això és important, a les cadires aquestes no són còmodes quan trobes la postura. I ara he trobat bastant la postura, llavors, bueno, jo et deixo fent a tu i tu tira endavant. Per això som dos. Podries dir que la teva postura és de senyor gran? Vols que me senti així en plan hetero? És que, no sé... Pues, còmode. Pensa que com més m'apreti, menys fred tindré. No ho sé, en veritat no ho sé. Perquè agafar la jaqueta no... Vale. No en tinc, és així. Uri, avui som a Sant Fruitós del Bages, crec. No? Si no m'equivoco. Vale, sí. Pineda de Bages. La Pineda de Bages. Que forma part de Sant Fruitós. D'acord, des de la Pineda. Tenim a Manresa, a Montserrat de fons, un altre cop. I Manresa allà. Allò és Manresa, o no? Sí. Està darrere d'aquest turonet i és Manresa. Hòstia. Bueno, pràcticament de fons, doncs. Doncs sí. I, bueno, som aquí perquè tenim a una companyia de teatre, no? Una companyia teatral. Vols que el presentem ja directament? Sí, tira endavant. Vale. Doncs amb tots vosaltres, la companyia teatral Clifford. Un aplaudiment, sisplau. No sé si ho he dit bé. Sí. Vamos. Perfecte. S'ha de dir... Ho vols dir tu o ho dic jo? Digues. Vale, que repetim convidat per primer cop a la nostra història. A l'Enric, que el tenim allà molt lluny. Ei, hola. Estic camufladet aquí al darrere per a veure si no em veieu com a convidat. Em colo un altre cop al podcast. Enric, l'últim cop que et vam veure va ser sense samarreta, ja ens ho has dit tu abans. Sí, l'últim cop que ens vam... Això... Quines indiscrecions, tio. A 2 hores de casa. A 2 hores i mitja. Sí, quasi 3, Va ser bastant terrible a nivell de viatge d'anar i tornar el mateix dia. A nivell d'això va ser una mica terrible. Com a viatge va estar molt guai, jo m'ho vaig passar molt bé. Però jo anava a explicar una altra cosa, que és el que em va passar ahir. Ahir la meva cosina em va enviar un reel teu de fesolets Espectacular. i jo li vaig posar un like i li vaig posar les cares així com pensant i em va dir futur convidat per cadires de càmping i dic, sí, ja l'hem tingut. Bueno, però també futur. O sigui, això que no pari. Jo aquí, aquestes cadiretes són còmodes. Dic, si ja som amics, ja no hi ha misteri, Però el misteri són aquests d'aquí, jo crec, ara, Sí, ara vaig aquí. Clifford és pel gos? Mira, doncs sí, en gran part sí. Sí. De fet, poca gent ho sap, això, Poca gent ho sap, perquè és un camaleó, llavors, clar, la gent no ho acaba d'associar. Però és vermell. Sí, exacte, és vermell, és a dir, el vermell sí que fa referència al gos. El camaleó és més perquè som, com es diu, ho toquem una miqueta tot, no?, dins de les branques artístiques i del teatre. Però el gran gos vermell és molt anada d'olla, però vam decidir-ho perquè els dos recordàvem quan érem peques i tornàvem del col·le i anàvem a berenar, no? Doncs quan posàvem el Super 3 sempre feien Clifford, el gran gos vermell. I com aquell moment que la mama et fa els cereals amb la llet amb colacao i no sé què, doncs amb la companyia volíem portar la gent en aquell moment, no?, dins del teatre. Llavors ve una miqueta d'aquí el nom. Bueno, i que bàsicament també va ser en el moment que vam adoptar una gossa. També, tot relacionat. O sigui,
està tot encaminat i entrellaçat entre tot. I res, llavors va ser això. Clifford amb T, de Tarragona, no és amb D, com és amb el seu nom en anglès, perquè vam decidir, doncs, perquè no hi hagués una mica de copyright i poguéssim fer-ho de casa, doncs vam decidir posar-ho amb T. I després vas a un podcast i dius que ha sigut la referència. Perfecte. Bueno, ens hem inspirat, que és diferent. Ah, vale. És diferent. Un tribut, no? Sí, és un tribut, exacte. Molt bé. I vosaltres sou els directors o els jefes? Sí, bueno, som els cofundadors i una miqueta els que ho portem tot, ara mateix, sí, sí. Molt bé. Hauria alguna cosa a dir? Res, m'ha fet gràcia que diguessis jefes, com en plan, els capos. Però és que bàsicament som els capos, o sigui... No, si no dic que no, però m'ha fet gràcia l'expressió. Nosaltres, entre la companyia, sempre hem dit, no, és una companyia oberta a tothom pot valorar, pot decidir, però sempre diem que és una dictadura, perquè manem nosaltres i punto. Sí, tu els has de veure dirigint una funció, hi ha moments que sí que són un més de la companyia, altres que són els capos, eh? Que sí, sí. Quan toca, toca. Quan toca, toca, com diuen Oques. Sí, sí. I tu, Enric, què fas aquí? A mi em van pescar, així com qui no vol la cosa. De cop, aquí la Georgina, que és un cul inquiet, estava escrivint un musical de creació pròpia i clar, perquè si un musical necessita música, si no seria una obra de text, i aquí és on entrava jo. Llavors em va demanar si em veia capacitat de fer... Bueno, que estaven buscant això, un compositor per un musical nou que estaven creant a la seva companyia, i jo no ho havia fet mai, però mira, vaig dir, a mi m'agraden molt els musicals, a mi m'agrada molt composar, anem a provar-ho, anem a tirar. I a més ara que sí que jo tiro més a composició més moderna, no tan... O sigui, no et sabria fer un Maricel, així com a musical clàssic, com a tal... Bueno, clàssic català. Però com que ara el musical també està experimentant amb molts sons, també em vaig atreure una miqueta més i aquí estem, bueno. Per la part musical em van enganxar i aquí estic. I al final ha acabat fent més coses a part de la part musical, Sí, però bueno. he acabat canviant-lo a ell de dalt a baix, Correcte. darrere de l'escenari. Aquí estic. Uri, a tu t'agraden molt els musicals. Explica'ls què és per tu el més important dels musicals. A mi em flipen els musicals, però jo no he vist mai en plan, sempre ho dic, que jo m'agraden molt, però les pel·lis. Jo no he vist mai un musical de teatre. Bueno, mentida, he vist el dels Amics de les Arts. O sigui, no els que van fer ells, sinó un que va fer Epidèmia Teatre, que eren amb les cançons dels Amics de les Arts. Què m'has preguntat? Que els expliqui què? Pues la música, si la gent no canta, ja no és un musical, no? Com va dir l'Enric. Sí, És la part essencial. Passa a ser una altra cosa. Trobo que, en plan, per mi els musicals... Però jo ho parlo des del moment de les pel·lis. M'agrada quan les pel·lis que són musicals també són teatrals, en plan, estan teatralitzades. O sigui, trobo que no té com gràcia, no ho sé. És una opinió personal. Sí, bueno, jo penso que al final, si fossin com cançons i faltés aquest toc d'interpretació, potser seria més concert, no? Bueno, Potser és el que ho diferencia una mica. I que al final el que té els musicals és substituir el text amb una cançó. Llavors, això també va ser una de les premisses que vam tenir amb l'Enric des del principi, hem d'intentar explicar la història a través de cançons. No podem posar un bolet allà d'una cançó random. Jo crec que és el maco dels musicals, també. Bueno, igual que les coreografies. Correcte, amb les coreos també s'ha d'explicar, és a dir, tot ha d'explicar una mateixa història i al final jo crec que és la part més complicada del musical. Sí, sí. Està bastant guai perquè, o sigui, clar, va sortir a la vegada. No és que tingués ell el guió fet. Vale, ja tinc com tota la història, em queden aquests forats que vull explicar això, però amb cançó. No. Ella tenia la idea principal i anava picant guió i m'anava enviant i jo, vale, aquí a aquest personatge li passa això, a aquest personatge li passarà això, va d'aquí a aquí, necessito una cançó que m'expliqui això. Llavors jo li feia una cançó. Amb aquesta cançó jo pues, li explicava des del meu punt de vista el que havia passat allò i després ella agafava i el guió també ficava coses d'allò. I és com que quan veus el musical queda com tot molt encaixat per això, perquè no hi havia una cosa que estigués feta allà i l'altra s'hi encaixés, sinó que com que es van anar barrejant bastant. Jo, per lo que sé jo de la música, però suposo que amb les coreografies iguals, que al final sabíeu que havíeu d'explicar una cosa en una transició, en una escena, en un no sé què, i pues,
també, no? Sí, sí, moltes videotrucades. Sí, molta videotrucada, molta videotrucada. No érem tan fans del cotxe com vosaltres. I per videotrucada fèiem bastanta feina, la veritat. Més ràpid. Sí. No, és que si féssim un podcast amb videotrucades No és el mateix. es perdria No, la té màgia, gràcia. no? Sí, Sí, no. no. Ja ens va bé tocar césped una mica. Sí, de tant en tant. No ho hem dit, però estàs pensant, que bueno, esteu aquí perquè esteu presentant el nostre ball, que és el musical aquest que heu fet. Bueno, no sé, expliqueu-nos una mica en plan de què va el nostre ball i com va anar, perquè ja la primera funció la vau fer. Només la primera o n'heu fet més? N'hem fet dues. N'heu fet dues. N'hem fet dues, ja. Ara, Què la t'ha anat? jefa, la senyora directora, us explicarà què és nostre ball. Jo us explicaré com a actor, si voleu. Vale. No, bueno, el nostre ball, com bé diuen, és un musical, és el primer de gran format que fem amb la companyia, després de 3 anys funcionant, i res, doncs va sortir en un sopar de Nadal, de fet, de fa 2 anys, més o menys, sí, bueno, no, 2 anys, sí, ara farà 2 anys, en el que res, no tonteria, em vaig adonar que la meva àvia, no, sempre explicava en reunions familiars doncs, la mateixa història de quan era petita, sempre. I perquè la meva àvia té això, no? Que no se'n recorda de què ha dinat o què ha sopat, però de la història de quan era petita se'n recorda molt. I em vaig adonar, vaig dir, hòstia, és que la gent ja, o sigui, no l'escolta, no? Els meus cosins ja no l'escolten, els meus tiets ja no l'escolten, els meus pares no l'escolten. I vaig pensar, dic, ostres, és que al final el ritme frenètic de les nostres vides ens està consumint tant que ja no tenim temps ni a frenar, a escoltar aquestes històries que al final acabaran morint algun dia proper i això no pot passar. I li vaig dir a l'Arnau, hem de fer que aquestes històries no morin aquí, no es quedin aquí i els hi hem de fer d'altaveu a aquesta gent perquè això no pot ser. I doncs d'aquí vam anar a residències d'avis, vam fer entrevistes a molts avis i àvies i doncs una miqueta vam pujar dalt de l'escenari les seves històries des de la Guerra Civil fins al final del franquisme. Que justament avui Exacte, mira. es va acabar el franquisme fa 50 anys Has vist? i avui al matí li deia, dic, ostres, avui fa 50 anys s'acaba Nostre Ball. O sigui, el musical de Nostre Ball s'acaba un 20 de novembre, de 1975. I és allò que dius, de cop et xoca, dius 50 anys i tu has explicat això, saps? I a més a mi que em va... un dels meus personatges és la representació del franquisme. Avui me n'he donat de... Ostres, fa 50 anys jo vaig desaparèixer, diguem-ho així entre cometes, però jo vaig desaparèixer i van acabar amb la meva vida. I és quan te n'adones de dir, uau, com passen els anys i com la gent se n'oblida. I d'aquí també surt Nostre Ball, que hem de donar veu a aquestes històries que expliquem, però a part totes aquelles històries que no hem pogut explicar. I que al final és un crit cap al jovent de la nostra generació i els que venen, que no només mirin vídeos de 15 segons, sinó que es plantin amb la seva àvia, amb el seu avi, amb el seu pare o amb qui sigui, i s'estiguin 2 hores xerrant de qualsevol tonteria. Perquè llavors te n'adones que amb 20 anys de diferència el món canvia. I te n'adones realment d'on vens i què han fet els teus antecessors. Bueno, i que al final gràcies a ells estem aquí, som qui som i podem estar ara aquí explicant això. Vull dir, no sé, creiem que els hi hem de retre, no sé si està ben dit, els hi hem de donar, homenatjar, exacte, els hem de fer aquest homenatge, perquè si no els hi fem, no sé qui els hi farà ja ara mateix, però sí, és una miqueta això, bàsicament. En això de que han canviat molt les coses, canvien, però depèn de què, perquè l'altre dia estava jo amb la meva àvia i justament ho pensava, que la meva àvia parla millor català que molts joves d'ara, saps? I dic, hòstia, la meva àvia ha après català en una dictadura i està parlant millor català que un xaval de 15 anys que està a una escola de l'Eixample, saps? I em sembla fort. El valor que se li donava a la cultura quan estava molt amenaçada explícitament, i ara com s'ha oblidat tot allò i es creu que és una cosa d'un altre planeta totalment diferent, no està tan lluny, és això, fa 50 anys. I que al final tot el que són les pantalles influencien molt i amb certes coses són positives i amb certes coses són negatives. I estem en una època de que la pantalla et diu el que has de fer i el que no has de fer, i moltes vegades hem de tancar aquesta pantalla i mirar el que tens als 10 metres endavant.
i adonar-te'n del que tens. I nosaltres, és una de les tècniques que jo faig servir per crear personatges. Jo deixo la pantalla, me'n vaig al mig a la plaça Major de Manresa o davant de Crist Rei o al passeig Pere III de Manresa i miro la gent com camina, com es mou, perquè així a partir d'aquí puc crear un personatge. I ara això no passa. Ara és, busco per YouTube cómo andan la gente i et surt una persona, buenas amigos, vamos a enseñaros cómo a andar por la calle, saps? I jo crec que és també un dels motius per què també cridem i per què també fem nostre treball, per ensenyar el que teníem i el que tenim i el que estem perdent. Però mireu el vídeo fins al final, encara no deixeu la pantalla. Sí, sisplau, Això justament és cultura. aquest l'heu de mirar més a 15 segons. Això és contingut de qualitat. Bueno, a veure, el poden escoltar, no passa res. Ah, també és veritat. Mentre el missatge quedi, Mentre miren la gent pel carrer caminant. no hi ha problema. Sí que és veritat que en plan... Jo vaig tardar molt a tenir mòbil, molt vull dir, jo crec que el primer mòbil que vaig tenir va ser amb 15 anys o 16. I jo sí que recordo l'època d'abans, 12, 13, 14 anys, que era molt més creatiu del que sóc ara. Que em segueixo considerant una persona creativa, però llavors era... Jo podia sentar-me a la taula de la meva habitació a escriure, i escrivia i no em cansava, i podia estar allà hores, i ara sóc incapaç. Vull dir, és que ara és el fet d'haver-m'hi de posar i ja dic... Bueno, això és la frase mítica del... Hòstia, ara no sé de qui és, però d'algú d'aquests que està triomfant ara mateix al cine, no sé si era el Nolan o el Tarantino, que deien... Bueno, que també són uns cavernícoles que estan a la seva caverna amb un seu Motorola i 4 coses, i que diuen lo de que és que t'has d'avorrir per crear. Si no t'avorreixes no pots crear i per avorrir-te has d'estar fora de distraccions. I és molt difícil, Estem tots drogadictes de la pantalla. Bueno, jo tinc el clar exemple de quan era petit, tenia els ninotets de goma dels gegants o els clics de Famòbil. I ara tens els gegants? I ara tinc uns gegants reals, però o amb els clics de Famòbil feia professons de Setmana Santa o feia la cavalcada dels Reixos i ara no tinc temps ni per això, ni per seure a mirar una pel·lícula, com aquell qui diu. També perquè a mi m'agrada buscar-me coses i no estar avorrit. Bueno, bàsicament no puc perquè si no em moriria. Però és el que deies, jo als 12-13 tenia una imaginació que ojalà poder-la tenir ara. Ara estem consumidíssims i, com diu l'Enric, drogadíssims de tot el que estem tenint. Imagina't jo que havia nascut amb mòbil. És que la teva generació és heavy, És que, vull dir, en plan, no cal que passin 20 anys per notar els salts. Jo... La generació, quants anys tens? Jo en tinc 23. Ja. Sí, són 2 anys Però de és que diferència. ara està canviant aquest ritme, és a dir, Sí. és molt fort. Però és que l'altre dia ho comentàvem a casa. Sí, és molt fort. Sa germana va venir a dinar a casa, i que té 18 anys, i ho dèiem, jo m'emporto 5 amb ella, i dius, quina diferència. Hi ha una 5 diferència anys, molt bèstia. I jo amb ma germana m'emporto 10 i no es nota tant la diferència generacional. Per edat sí, però a nivell mental no. Però jo amb en David me'n porto 6, 7, 8? No tants, 7. Sí, jo en tinc 28, 7. Jo a vegades ens noto molt la diferència generacional, perquè és això, ell quan va néixer no, però quan va començar a créixer una mica ja hi havia... YouTube ja començava a funcionar, i jo YouTube quan era petit era campo, no hi havia res. No, Era veure el cuc de terra com avançava, no, total. Vull dir, jo crec que els primers vídeos del Rubius, o sigui, jo el record que tinc del Rubius al xat roulette, que va ser quan un dels cops que es va fer més famós, jo estava fent tercer d'ESO. Jo l'Eulogio. Els vídeos de l'Eulogio, de la batamanta i... Buah, això en vena, No, ja, però això és de fa... Jo és que no he consumit gaire YouTube Jo a la meva tampoc, vida. mai. És que també, clar, això també depèn dels entorns i les persones. Perquè... Bueno, jo al final vinc d'una família que està molt arrelada al meu poble, que bueno, jo sóc de Reus, i estem molt arrelats a la ciutat i fem moltes coses culturals. Llavors, és el que he dit abans, no tenia temps per mamar de YouTube o mamar de la tele. O sigui, jo no mirava la tele. I ara tampoc la miro. Miro el Simpson a l'hora de dinar i poca cosa més. Sí. No, jo YouTube és la meva vida.
Totalment. Sí, sí. Jo des del potser el 2012 que miro YouTube. Nosaltres, ens vam instal·lar TikTok fa 6 mesos. Nosaltres dos. I per necessitat, segurament. Sí, de fet jo no en tenia. Per Clifford. Fa superpoc, sí. I quan vaig instal·lar dic, no entenc com funciona, vull dir, no ho entenc, no entenc la... no sé. Sí. No, TikTok jo tampoc ho entenc, No. TikTok és complicat d'entendre. Sí, és bèstia, però és això, és el fet de tens tanta quantitat d'informació en tan poc temps. Això sí. Vull dir, de fet, jo ara estic estudiant comunicació també, ens diuen això, sí. Ara la feina del periodista una mica i del comunicador és crear contingut, o sigui, constant, és a dir, i super ràpid, perquè si la gent, la segona línia ja no li enganxa i ja està. Vull dir, pot passar al següent, no? I amb els musicals, realment, em trobo amb el mateix jo ara, que has d'escriure un guió suficientment potent, unes cançons suficientment potents, unes coreos potents, perquè si no, la gent als 10 minuts, i t'hi trobes, els actors ho veuen molt, que ja veus una patleta del mòbil, no?, que brilla allà a la cara, i dius, hòstia, és que no tens no pots desconnectar ni 2 hores de la pantalla, d'aquest ritme, no sé, és molt bèstia. I només es desconnecta amb el que la gent... O sigui, la gent es connecta amb el que li interessa. Bàsicament, amb un Maricel la gent estava connectadíssima a Maricel. I segur que hi havia gent que també se'n cansa. O te'n vas a veure una obra típica que es fa només a aquell poble un cop a l'any, la gent està connectadíssima. Però a mi m'ha passat veure un nostre ball a l'estrena i trobar-me un noi de 20 i pocs, a mitja cançó, de cop que la pantalleta s'il·luminava perquè... No, va ser a Gironella perquè estava jugant al Barça. Ai, sí, això és un altre que tema. Això va ser molt dur. Això va ser un altre tema, sí. El dia de Gironella era el clàssic i va ser molt dur. I veure com de cop s'il·lumina una pantalleta i tu el primer que penses és puto Barça. Que de fet això va ser una gran confrontació. I a més va perdre, saps? Sí, exacte, o sigui, no podies haver guanyat. La porta, fes alguna cosa. De fet, o sigui, molta gent, amics, familiars, molta gent ens deia ho heu fet fatal, canvieu el dia, i dius, hòstia, aquí estàs confrontant ja un tema que és, vale, sí, esport i cultura, però estàs dient que canviem? És a dir, no sé, una cosa cultural perquè hi ha un tema esportiu pel mig, no ho sé, I tenim el clar exemple de... És un debat, això realment és un debat que es podria obrir i n'hi hauria per hores, perquè nosaltres el vam tenir a casa i vam acabar crits tots una miqueta, però... No, ho anava a dir, nosaltres a l'entorn familiar l'hem tingut i dir-nos, no, és que jo prefereixo mirar el Barça abans que venir-te a veure. I això nosaltres ens ho hem sentit, i dir... Vale. Ja, però és que és un Barça-Madrid, no és un Barça qualsevol altra cosa. Jo com a culer em fotia molta ràbia. Clar, a més som culers, vull dir que estàvem els vestidors 5 minuts abans allà amb el mòbil tot. Clar. Home. I estaven fent l'escalfament i de cop gol! No, i també veient els castells, també. Bueno, clar, és que a més era diada. Era diada de Tots Sants a Vilafranca. Sí. Que nosaltres vam gravar el dia del Barça-Madrid i jo estic amb el mòbil així, aquí sobre, així ens... Anar mirant el... S'ha de dir que el futbol, sí que en teatre has d'estar... O sigui, no pots estar a mitges. Però si vas mirant més o menys, tampoc molesta. No és una cosa que molesti en si. El teatre sí, òbviament. O sigui, quan has d'estar 100% concentrat, sí, però si estàs fent un podcast, que aquí ara, mira, si estàs mirant allà un moment, i a més em va bé que em diguis si ha marcat el Barça, si ets més informal no passa res. O sigui, en aquest sentit, seria pitjor que estiguessis amb el TikTok. No, clar, no, total. Allà sí. Sí que és veritat que un partit es fa una miqueta més amè, més chill, que passen poques coses. Bueno, normalment. Però sí que hi ha llocs que s'han de respectar. O sigui, quan tens una persona que t'està actuant per tu, o sigui, sou, què, màxim 200 persones allà, aquella persona està cantant per aquestes 200 persones i ho està fent expressament aquell moment, no ho tornarà a repetir igual en cap moment. No sé. És que, vale, has pagat, però és que encara que no hagis pagat, una miqueta de respecte també del que està passant, saps? I si has pagat? Allà a l'escenari, no, i si has pagat encara més, però ja això és la vena catalana. No, ja, però vull dir... He pagat per això, doncs ho aprofitaré al màxim. Sí, no vull dir, si pago i he d'estar mirant el Barça, doncs vaig al bar i els diners de l'entrada els gasto en birres, no els gasto en... Totalment. Sí, però que no caldria ni l'argument de pagar. No, total. És com, bueno, no sé. No, jo volia dir que l'últim cop que he anat al teatre, agafar el mòbil era part de l'espectacle, per al públic. Bueno, què era? La de el Poblenou, aquella, com es deia?
Van a veure el Mago Pop. Àrbit. Bar, penal, Això, podem expulsió teatre. directa. això no és teatre, això és un show. Vaig anar al teatre, no a veure teatre. Vale, no ho hem entès nosaltres bé, perdó. Clar, és com si jo vaig a fer un concert al teatre, no m'he vas a veure explicat. teatre, vas a veure un concert. I No m'he pots treure el mòbil, de fet, treu-lo. I grava'm. No, però sí, estava inclòs a l'espectacle i hi havia un moment que feia treure el mòbil al públic. Bueno, i Per que mirar seria la lícit pantalla. que una obra de teatre et fes treure el mòbil, però que sigui decisió de l'obra. Sí. L'obra, Sí, com a clar, tal. o sigui, al final entres dins d'una obra que ha pensat algú i que aquella estona has d'estar dins del seu. Bueno, I aquesta dona no ha estat 2 anys i pico escrivint perquè en 2 minuts de l'obra que potser està passant alguna important, miris quan va al Barça. I que nosaltres sempre ho remarquem i ho remarquen totes les obres. No utilitzeu els aparells electrònics. Espereu-vos al final de la funció. I et trobes el típic, com és el meu sogre, que mig musical te'l trobes de cop amb el mòbil així, gravant. I dius, això no pots fer. Però bueno, li deixes passar. Però no és mala idea, això de fer un musical amb el telèfon. Ens heu donat una idea, poder. Mira, ja us posarem com a col·laboradors del pròxim musical. Sortiran ells a actuar. Pues ens encantaria, la veritat. No? Cadires de càmping al musical. A mi sí, a mi m'agradaria. Acabem de tenir com una conversa una miqueta d'aquells cunyats que estan és que les tecnologies d'avui en dia ens Passa. estan... I que Però és així. serà acabar l'entrevista i mirarem el telèfon si s'ha mort algú. O sigui, Segur. que esperem que no, Jo anava a dir que ma iaia ha fet teatre molts anys i jo l'acompanyava perquè ma iaia era gran i com que assajaven tard l'acompanyava i el d'allò de la companyia, el director, m'havia ofert més d'una vegada fer algun paper petit i jo sempre he dit que no. Jo no seria capaç. O sigui, en plan, hi ha massa... Jo els pastorets ho passava fatal quan fèiem pastorets al col·le. Sí, a més ens obligaven, fins a 6è primari ens obligaven, el col·le era fins a de guarderia fins a l'ESO, tot en el mateix lloc. I ens obligaven a fer pastorets fins a 6è. I el primer d'ESO que ja podies triar vaig dir mai més. Vull dir, jo ho passava molt malament, no sé si és pànic escènic o què és, però fatal. Podies fer de Pedra 2 o... De quin personatge feies, si no és molt preguntar? Cada any fèiem una cosa diferent. Val. Un any vaig fer de caganer. I havíem d'entrar amb l'orinal. Gran personatge, Érem 4. Un entrava, feia així... 4 caganers? Sí, perquè era, no sé, jo no me'n recordo. Sí, jo recordo un moment Els de... pastorets del col·le de... Havíem d'anar amb els orinals i tots portaven orinals d'aquests petits rodons i jo portava un orinal que tenia jo, que era tematitzat, que era Del un Bob cotxe. Esponja? Com? Era un cotxe. Espectacular, Però millor que... era enorme. Clar, i els meus companys portaven orinals així rodons petits. I el meu era... Orinal clàssic. Tu ja estaves en una altra època. No. Ja estaves en una altra època. I entrava un dels meus companys i com que estaven totes les llums apagades deia no hi ha ningú i entràvem tots i ens posàvem com a cagar i de cop ja feia sí que hi ha algú i s'ensenyaven les llums. I això és tot el que jo recordo de fer de caganer. Gran paper. Sí. Aquí hi havia un punt d'inflexió en l'obra. Jo no he sigut mai... M'agrada veure-ho, però actuar em temo que... A quart d'ESO, en el meu col·le, cada any els de quart d'ESO feien una obra de teatre. És una història llarga? Vale, em podeu donar una galeta, porfa? Val. Espectacular. Galeta, Vés a mirar si està gravant, Uri, ja. Aprofita, sisplau. Pots anar a mirar si està gravant, Uri? Aquesta és per mi. Una galeta. Agafeu. Són les galetes de la mare del David? David. Ho he dit bé. Bueno, Són les galetes jo- de la mare. Ja no me'n recordo, vale? Perquè ja fa bastants anys. Ara hagués estat bastant èpic que no s'hagués gravat. Ja I seria portem l'antic, 30 minuts, Seria ell. Bueno, el meu paper era del protagonista, vale? Era un vagabundo que, perquè sí, diguem que se li erectava el penis. No. Sí. On estaves ficat? Sí, exacte. Quina obra Quin col·le és el teu col·le? No ho diré, però sí, era bastant... Sí, era d'allò. I llavors, clar, m'enamorava d'una noia i tothom se'n reia de mi, menys ella. Ella m'entenia, perquè jo li explicava que tenia un problema, que perquè sí, de tant en tant, doncs... I ella m'entenia i em presentava als seus amics de classe, no sé què. Llavors, com que la història era que
de la meva història, de per què em passava això, els explicava, a poc ho anaven entenent, no sé què, i ens vam fer... Era un grup d'amics. O sigui, la història començava directament amb lo fort, eh? Sí. Inclús em volien ficar... despullat no, però en plan amb calçotets color carn, i amb un aparato que, jo què sé, agafant un globus o un d'allò, que s'inflés. Quin trauma que tindria de per Us ho vida, prometo. jo, eh? Uau. Quants anys tenies quan vas fer això? Quart d'ESO. Estem parlant de 15-16 anys, eh? Sí, és que clar. Sí. Rosa, o sigui, hi ha temes legals. La Exacte, AFA no va no. dir res en això? Rotllo. Es va arribar de representar. Saps què passa? Que els pares també participaven a l'obra de teatre. Perquè S'està posant més turbi. això. participen, ara ja no sé si es fa, però participaven els alumnes, els pares, i algun exalumne si volia fer un paper petit o tal. I clar, a l'hora d'assajar, els pares, o sigui, és que tothom havia d'estar d'acord en que es fes l'obra. Al final no es va fer, per al confinament. Ah, Ja, no vaig jo fer. sabia que el confinament havia portat alguna cosa bona, però no sabia quina era la millor. Aquesta. Sí, definitivament, premi Que fort. cap aquí. Sí, sí. Que fort. I tu com et vas sentir després de que es cancel·lés allò? Era alleujament o era porto molt de temps per preparar-me'n perquè em tallin el penis? Tipo... Clar, jo, o sigui, a mi em feia molta gràcia el paper, a part perquè era un nen, sempre he tingut aquesta actitud de gracioset, bueno, de malalt mental, tipus de... O sigui, jo feia moltes bromes sexuals, moltes, quan era petit, moltes. Tipus, jo tenia una... M'encanta perquè aquest xaval està descobrint una cosa que porteu un any i pico fent un podcast i ara està sortint la merda, eh? Amb el millor amic feien bromes, que si lo típic, aviam, dibuixar penis, no sé què... A veure, sí. Lo típic, no? Això algun cop a la vida algú ho ha fet. Clàssic de tio, sí. Fer bromes, fer acudits, tal, sexuals. Llavors, quan ens van oferir els papers, tothom em va assenyalar a mi. Has de ser tu. Eres el pervertit de la classe, eh? O sigui, ho estàs veient ara... Et van fer el paper expressament per tu. O sigui, eres la persona més idient. Jo crec que això ho retallaràs, eh? Això ho veuràs a casa i diràs què he explicat També dic, aquí. en un poble on celebreu el pollasso, la veritat és que tampoc... Hòstia, clar. Home. Sí. Sí, Això, doncs llavors, ens va perfecte. Clar. Va perfecte en aquell poble. sí, és veritat. Però sí, no sé si el director ho va escriure pensant en mi. Jo crec que no. Segur que hi havia Jo una crec que crítica no. social pel darrere, eh? Aquestes coses sempre passen. Segur, pot ser. I poder ell no ho va acabar sapiguent mai. I poder veu el vídeo i diu ostres, Ara ho entenc tot. ara ho entenc tot. Tot té sentit. Ara entenc per què em deien aquelles coses pel carrer. Ara entenc per què el van assenyalar tots aquell dia que vam presentar l'obra. Bueno, això, ja està. Aquesta és la història. Bueno, era l'única obra de teatre que havia de participar a la meva vida i al final no es va fer. I crec que puc agrair que no es fes, la veritat. Perquè això m'hagués humiliat per tota la vida, crec. O sigui, ara pensant una mica així... Bueno, doncs sèrio? no es treballa per allà d'un tio que no tenia un ou, no era això? De que... Sí. Era dictador, una cosa per l'estil, no anava? Sí, alguna cosa va. Pues sí. Ja està. Una gran història. Que pots estar content de que no es fes. Perquè, bueno, no sé mai si el podcast on arribarà, però seria típic vídeo que et traurien amb el temps. Clar, ara hauries estat explicant aquell dia que vaig fer... Hi hauria algú buscant el vídeo i Clar. posant-lo a xarxes de sí, jo hi era. Jo vaig acompanyar el meu germà petit plorant fora del teatre. Sí. Això ens va passar un dia, Te recordes? El dia que vam gravar amb Brou, vam penjar un TikTok i un comentari, que pots posar fotos als comentaris, un tio ens va posar una foto de jo estava el dia que vau gravar això. I ens va passar la Uau. foto de com estàvem nosaltres fent Uau. l'episodi. Uau, que fort. Ostres, Sí. guai. Sí, perquè vam gravar durant la festa major de Sant Bartomeu. Molt bé. Vam gravar durant la festa major de Sant Bartomeu. Llavors estàvem posats sobre l'escenari amb totes clar. les cadires. I llavors hi havia gent. I va ser com bastant loco. Sí. Si haguéssiu de fer un top 3 de les pel·lis de Harry Potter, quin seria? Espectacular. Pues- Espectacular. Ostres, has anat a preguntar-li la millor persona! Georgina, vols començar tu? Jo t'he de dir que
L'Arnau ha intentat moltes vegades. Jo faré una pregunta primer. Més o menys, les pel·lícules quan deuen durar? 2 horetes... Sí, 2 hores. 2 hores i mitja. 2 hores i mitja cada una, no? Si estem parlant de 8 pel·lícules, a 2 hores, unes 20 hores. Diem 20 hores. Sí, per ahí. Vale? Però no cal veure les seguides. La Georgina, bàsicament, ha vist mitja hora de les 20 hores. Llavors la seva resposta ha de ser molt més divertida. A veure, explica'ns. Vale? Posem en context. Endavant. Sí. A mi m'agrada molt la primera, perquè crec que és una... Com a cineasta, segur que és molt interessant el fet de veure com en aquells temps es gravava una pel·lícula de fantasia i ficció. De quin any era, Georgina? Perquè no... Sí, del Del 87. Del 87, correcte. Exacte. Sí, vas bé. En sèrio? No? Que sí. Les pel·lis no. Les pel·lícules són del 87. La pel·li... Ah! No havia pillat la broma. No, la veritat és que no en tinc ni idea. Vull dir, no sé ni la trama, no sé, només sé que porta unes ulleres rodons i que té una cicatriu. No sé absolutament res de Harry Potter. Sempre m'adormo, no hi ha manera. No ho puc evitar. Però ell segur que s'ho pot respondre perquè és super friki. No, sóc super friki. M'agraden molt i ja està. Jo també. Exacte, un cop han parlat els Muggles, parlem els altres. Sorry. Jo... És que a mi la primera m'agrada molt. No anava tan malament, veus? La primera a mi m'agrada molt. Bàsicament perquè ma germana és una de les friquis i em va matxacar molt a mirar-me les pel·lícules, a llegir-me els llibres. I la primera m'agrada molt... És que no... És que són tan diferents, o sigui, unes a les altres que no podria escollir. T'has de mullar. Mira, la que he plorat més va ser l'última. L'última de totes vaig plorar com si no hi hagués un demà. Però perquè era l'última o per la trama? Perquè era l'última. Ah. I perquè tenia ma germana al costat dient-me, és l'última, Arnau. No en veurem mai més cap. I ara va i fan una sèrie. Però... És que no, és com si ara em diguessis quins són els gegants més macos de Catalunya. Et diria... És que la veritat. No, jo ho relaciono amb el que m'agrada. No, sí, sempre. I a primera, a l'última... Buah, és que no ho sé. Enric, digue-ho tu, sisplau. Jo de petita era la segona, però clar, encara no havien sortit les que diré ara, que són la sisena. Per mi la sisena és la millor, perquè és la que ja es comença a desenvolupar més argument, que ja et condueix cap al final, ja veus tots el tema dels horrocrux i tot això, i em mola molt, tot i que has deixat moltes coses, bueno, lo típic. I l'última també molt fort, però sobretot la sisena. A mi la sisena sembla espectacular. L'únic que ara tinc el conflicte de J.K. Rowling versus Harry Potter. De rotllo... La nova sèrie que volen treure la vull veure perquè, joder, vull veure com tot el que hi ha als llibres i ho vull veure en pantalla i crec que serà molt guai, però a la vegada donar-li pasta a aquesta senyora no em convé gaire. I jo crec que el problema que hi haurà és que els que ens agrada Harry Potter ens hem llegit els llibres i ens hem vist les pel·lícules. Però estem molt acostumats a les pel·lícules. I ara veure aquesta sèrie pot ser que vagi molt bé o pot ser que en sigui un desastre. Que diguem, encara que s'assembli al llibre, no em toquis la pel·lícula. Jo és que sóc molt partidari de... O es fan 7 temporades o es fa una. Sí, sí. Serà així, no hi haurà punt mig. Sí. Però jo sóc molt de pel·lícules i a mi em fa por. La sèrie aquesta em fa por. I Valtros? Què? Lo de la sèrie o el top? No, el top. El top. No. Que no. Lo de la sèrie o el top? Lo de la sèrie, a mi jo estic... Bueno, l'Uri no està a favor, però jo sí. A mi m'agradaria. En plan, tinc ganes. No, jo la vull veure, també. Ara té ell el micro i parla ell, o sigui, et Ja fots. Li has donat tu el micro. I el top? 1, 2, 3. Tal qual, Pam? Ara dirà 4, 5, 6. idea. No, jo estic a favor de la sèrie, estic bastant a favor. Penso que a les pel·lis van deixar moltes coses i si la sèrie és una oportunitat per no deixar-se-les, A veure si endavant. és veritat. El meu top és 3, 6, 1. 3, 6, 1. Està bé. A mi la 1, bueno, però... Però la 1 simplement perquè és la 1, Sí. no per res més, La 3 perquè trobo que és la millor
O sigui, no hi ha discussió. La 3, a nivell cineasta, és que em pensava que aniries per aquí. És la que està millor. Sí. A veure. És l'única que està dirigida per algú que en sap. Està bé. És veritat, això, el Cuarón. El Cuarón, sí, sí. L'Alfonso Cuarón. Jo he dit la U perquè si ma germana veu aquest vídeo i no dic la U, vindrà des de Reus a Manresa i em picarà, bàsicament. Editeu-lo amb una IA i feu que digui el 6. El 5, la 5, que la peli és la pitjor. No, però en general totes, menys la 4, totes estan bé. La 4 és la que no m'agrada. La de... El calze de foc. Exacte. Ui. Dolor, eh? No m'agrada. A mi tampoc m'agrada. Però no m'agrada perquè A és mi la que... l'únic que m'agrada d'aquella pel·lícula és el moment de la música. Ah. Quan mor el Cedric i estan tots tocant allà. A mi fa molta gràcia aquell moment. És un meme. A mi és que no té res a veure amb tota la trama de les pel·lis. En plan, és una pel·li que, si no fos pels últims 10 minuts que ressuscita Voldemort... Literal, els últims 10 minuts són el que val la pena. Exacte. Tot l'altre és com pel·li d'aventures que no té res a veure amb... Ara em ve molt de gust mirar Harry Potter. És que Però és època, eh? Sí, és època de veure Harry Potter, Època... Harry Potter fa Nadal, no sé. L'estiu és de plats bruts, l'hivern, Harry Potter. 100%. O sigui, Harry Potter no, però Crepúsculo has vist? No. Tampoc, eh? No ets... No I li soc. diu Senyor dels Anells? No, tampoc. Bueno, jo aquí tampoc, eh? I els Jocs de la Fam... Els Jocs de la Fam he llegit els llibres, però no m'he mirat. Bueno. I li dius Marvel, les vam començar a mirar. Hi ha Però algú que Marvel hagis em vist. va agradar bastant. Què has vist, Georgina, a part del Pingu? O mires coses d'autor i tal, com super... Jo he Filmin, mirat... Sí. Ja abans en tenia, ja no. No, jo ara miro pel·lícules de Nadal, t'he de dir. Sí. En plan, Sí. Love Actually. No. Príncipe Con los por Snake. Navidad, Intercambio de És princesas... És el típic que mira pel·lícules d'adolescent de 16 anys, No, és de veritat. pijamada. Sí, Arnau, sí. Bueno, sí, m'agrada veure un final feliç amb petonet i és com, ai, cookies, No, jo miro saps? Kill Bill, he mirat coses bueno, així. Està Jo bé, estic amb m'agrada. l'Arnau, la veritat. Ah, veus? Tinc el dia bajona i em poso xiques males. Sí, eh? Se creu. És el que hi ha. Jo estic amb la Georgina perquè no miro pel·lis ni sèries. Em podeu dir qualsevol que us diré no l'he vist. No, és que jo igual, Qualsevol. Jo és terrible. Plats també. bruts. És que jo No no, l'he tinc vist. temps tampoc. No has vist plats He bruts? vist algun clip. Ah, jo plats bruts, M'estàs sí. vacilant. Uau, Us ho això és prometo. fort. Pensava que això és t'havia... fort. Les tres Algun- bessones. Mr. Bean? No has vist Mr. Bean a TV3? Vale. Aviam. Les tres, Aviam, el Telenotícies. No ens passem tampoc. Una cosa, al Hòstia, no, teu Plats bruts, poble, he vist a part algú- de pollassos, que mireu. O sigui, Plats bruts és greu, t'he de dir No, que és greu. Plats Bruts, aviam, sí que he vist que algun capítol, la sèrie sencera no, però algun Trist. capítol sí. el Pingu... El Pingu sí, Mr. Bean també algun capítol, alguna cosa, sí, home, i tant, jo tenia el joc de la Wii. Tio. O de la Wii, era? Perdó. No me'n Hi ha un joc del Mr. Bean Ja, no ho a la sabia. Wii? No ho I sabia. de què que es vas- tracta? D'anar fent així a la gent de la carretera? o què? No, vas corrent i saltes i vas agafant... És com de carreres, però només corre ell. És Això no raro. és el Zelda? No. Zelda es diu? M'encanta com la campanya de màrqueting de vaig a fer un joc totalment random, però li fico la cara al Mr. Bean, saps? Posarem aquí la foto del joc. Clar, tio. No, clar que sé qui és. Pues seria molt èpic. Com començava? Com començava Jo, la sèrie? Ai, el capítol. No l'he vist, o sigui, jo sé qui és el Mr. Bean. Però, en plan, és aquell noi que no parla, que va amb traje. Sí, sí, Ja, sí, no, sí. sí, Estem tontos, parlant del joder. mateix. Sap qui és. Ah, tio. Hi ha hagut moment És de que us pànic. penseu que l'Uri es pensa que sóc retrasat, vale? Ja ho dic. Com que no has vist moltes coses, dic, el deu estar confonent amb algú altre, que no seria tampoc tan Però raro. jo em pregunto, què miraves llavors de petit? Quan nosaltres miràvem YouTube. Doraemon? El Doraemon Jo, mira... o les tres Vegeta. bessones. No, jo t'ho dic en sèrio. Doraemon, Ah, bueno. Vale. Shin-chan, Ah, Vale. molt bé. i llavors, bueno, el Rubius, Auronplay... Ah, Però això. una mà de contes, Oh, i una mà de Ah, comptes. l'hora sí, del Timmy, Sí, una mà de contes, el Mic, Les tres bessones. El Nodi... el Nodi, El Xaixón. Xaixón, Xaixón, com es diu allò? El Bob Palmanetes. Ah, no, Misteri... Martin Mystery. Martin Mystery. El Martin Mystery, Martín. espies de veritat. Oh, Espies de veritat. Espies de veritat, no. No? Oh. No, Martín, que cada Això ja és clar. Clar, és que aquesta seria una altra pregunta de les que feu vosaltres. Quin espia de veritat sou? Però clar, si no has vist espies de veritat... L'Àlex. Sí, igual. Jo la Sam, sempre. Jo sóc Sam, Jo Team la Sam. de color verd. Sam. Sam, doncs. Team Sam. Has dit el color verd per dir alguna cosa? O...
perquè és el meu color preferit. Si hagués pogut Ha dir un sigut altre una color. miqueta la de... Bueno, sí, la primera, perquè a nivell cinèfil. Jo dic que els Pirs de veritat eren molt de l'Àlex, de la Dorremi era molt de la blava que porta els cabells Sí. curts, i llavors amb el temps he vist que sempre m'agradaven les noies amb els cabells curts, i crec que és com... Potser s'acaba... Està tot relacionat. Sí, sí, Clar, sí. és que una cosa és qui ets i l'altra amb qui vols estar, eh? Són coses diferents. Ja, però sí, perquè l'Àlex és esportista poc. No ho sé. Bueno, i la Sam és la de números, i jo de números arribo fins al 3, o sigui... Sí, que ets la Clover. És el Bueno. de l'esperança i l'esperança no... Sí, ja està tot molt ben relacionat. Molt bé. Bueno. Què? Pregunteta random. La primera. Em sembla perfectíssim. Tu, Enric, ja l'has passat aquesta pregunta, però no me'n recordo. Crec que ja sé quina aneu. Comenceu per allà, si voleu. És tipus el que fan allò de la revolta? Els hi he estat a punt de dir, perquè els he dit, fan preguntes tipus... Bueno, és igual, no us ho dic per si us la fan. Llavors, si és aquesta... Home, però seria bastant èpic, a que veure, també ho féssiu. és del nivell de Harry Potter, la pregunta. Hi ha una cosa que l'hem eliminat, que ja no la fem, que és el del xat. Bueno, és que era una liada, eh? El què del xat? Que buscaven a la gent per xat GPT a veure què deia. Ah, Uau. dels convidats. El nom del convidat? Ah, jo vull saber a veure què es diu de mi. Que fort. Ara després ho buscaré a casa. Ja no ho fem perquè ho havia Que de fer algú jo busqui i ho ja. posi als comentaris. Exacte, si us plau, us esperem. I, bueno, si fóssiu una xutxa, quina xutxa seríeu? Efectivament. Una xutxe. Pues se l'ha pres molt en sèrio, eh? Jo seria Porto estudiant des de segon de primària. No, però per la això. graciosa és que quan he sentit aquesta pregunta als vostres episodis, saps allò que dius, i quina xutxa series? Jo crec que seria una síndria. A mi m'ho van preguntar amb fruits secs. Amb fruits Quin secs. fruit sec series? Uf. Amb embotits. Els de Brou ens ho van demanar, sí. Buah, espera't, estic pensant... és que hi ha moltes xutxes en aquest Jo us vaig dir el totxo. I ho mantinc. El totxo. Sabrosón. Cert. Jo seria... Nosaltres li diem la clau. És aquella que tu te la poses a la boca, Sí, que ets la clau, sí. pica el que no està escrit i després és una xutxa més. La clau àcida. Podríem dir que és una miqueta molesta al principi, però que després t'agrada. No. Sí, podríem tirar per aquí, o de que tinc molt mal geni, però que em dura poc el mal geni. Vale. No, és que... Es pot treure molt de context. Bueno, clar, depèn de... Sí, pots Amb la tirar. síndria no hi ha hagut justificació, eh? Jo vull Ja. justificació. La síndria, doncs perquè està boníssima. Vale, vale. Corrobores, Arnau? Doncs en el meu compte bancari... Toma, Ui, que es quedi aquí la el cotxe, ens il·lumina. I l'altra pregunta que fem ara és si et presentessin al càsting d'OT, quina cançó cantaries? Hòstia, En el càsting d'OT. Mira, No i és això, treball. i això ara ho he estat pensant, perquè com que hi ha OT, també és allò que et ve el pensament intrusiu de buai, si t'haguessis presentat, què faries? Però jo crec que ara cantaria una de la Whitney Houston, perquè, o sigui, ara estic fent, sabeu la llamada? Sí. Pues estic fent la llamada al Cercle de Gràcia, quan veureu això ja s'haurà acabat, és a dir, ni ho No. busqueu. Sap greu, tan joves. I clar, aquestes les tinc com molt assajades, llavors jo crec que aquestes serien bastant go-to. Step by step. I una que ja vaig cantar en el meu càsting d'Eufòria 2, en el qual no em van agafar. No et preocupis, Enric, No vas passa venir res. al nostre ball. Exacte. Que és Pol Petit. Pol Petit, cançó d'Esplai, que és cantada bé, és preciosa. Vinga, us he donat temps per pensar vosaltres. És que no podria triar cap. Jo segurament cantaria alguna del Petit Príncep. Sí. Quina? Comiat. No, el meu asteroide, segurament. Buah, és que... Pitjor que la xutxe, eh? Molt pitjor que la xutxe. Clar, és que aquí tires per clàssics o tires per lo que realment t'importa una caquilla que t'agafin i cantes algo que sentis tu realment. Això ja depèn de tu.
Clar, t'hi has És de un lluir càsting. clar, t'hi has de Clar. lluir però també has de portar aquesta part de Clar, jo, sentiment. per exemple, ara tiraria... No faria el director, bàsicament. Apurant, no? Si voleu saber quina és la cançó del director a l'Spotify, la podreu trobar. Es diu... Puc fer com es propaganda, no? De les deia? cançons. Hem vingut Tant. a això, Arnau. Sí, Busqueu Nos Treball a Spotify i trobareu Ahora me voy de aquí. O Ahora me toca a mi. Ahora me toca a mi és la... És la top. És la primera. O Blanc trencat. O Escolteu-les Nos totes, són sí, bastant xules. Nos Treball o 19 diumenges, que és la meva preferida. 19 diumenge és la preferida de molta gent, eh? Sí, de i molta. és... Això, ara, perdó, fem una paret aquí. Saps què és la més, de les més escoltades a Spotify? Sí o no? És Nos Treball, El fruit per arrelar, que és la primera que es troben, Sí, ja és... vale? Sí, 19 diumenges. això... És fort, eh? Està bastant guai. És cançó de dels tres homes... Bé, una Dels miqueta tres protagonistes. De spoiler així com Sí. reduït. Els tres homes que estan a la mili i estan fent cartes d'amor... Bueno, sí, cartes d'amor. Cartes Sí. a les seves parelles. De com se senten allà. Llavors es veuen com diferents perfils de... Bueno, la gent que hi havia allà dins. Tens com el més ultra, per la part esquerres, tens el més ultra, part de dretes, i el més neutral tirant cap a esquerres. Romanticón. Sí, el més romanticón. A mi em toca ser l'ultra d'esquerres. Per què serà? No ho sé. I la cançó, perdó, segurament cantaria Vaig aprendre el Petit Príncep perquè és la que tinc més dins i a nivell de sentiment també podria mostrar moltes coses, la veritat. A tot això s'ha de dir que el primer musical que vam fer amb la companyia va ser El Petit Príncep. Correcte. Llavors jo crec que per això el tenim tan dins, també. També és veritat que el Petit Príncep el canten molt, eh? Va sortir el Daniel Anglès dient com cançons que els hi canten molt als d'Eufòria, o sigui, els càstings d'Eufòria, i van dir que la Rosa del Petit Príncep li canta a tothom, que Vaig aprendre li canta molta gent també, o sigui que el Petit Príncep és que el Petit Príncep ha Toca tocat la fibra, fibra a toca tot fibra, Catalunya toca fibra. I si no- i és molt disfrutona de cantar. Si no per lluir-te, la cançó d'Osman, Ah, de hòstia, Maricel, l'has de fer molt bé, per l'has això. de fer molt bé. L'has de Perquè fer molt és una cançó que si la cantes bé... jo, per exemple, quan vaig anar a veure Maricel del 2014, el qui ho feia, el Víctor, és que ho escolto ara per YouTube i és com, uau, L'Arbelo, l'Arbelo. aquell tio és una puta bèstia. És una bèstia. És un crac. Arbelo, t'estimem molt. Contracta'm pel pròxim musical. No, que estaràs fent nostre treball. És veritat. Molt bé. Molt bé, molt bé. Jo no he vist mai El Petit Príncep, no m'he llegit el llibre. I Maricel, conec la versió que van fer els Figaflaues i la Venus. Espectacular. De com... Per què plorar? Per què plorar? Per què plorar? És tot el que conec. Em va fer molt mal aquella versió. Sí, i sobretot quan estàs en un assaig d'esbar de dansa tradicional catalana i per fer un escalfament te la posen. I dius, dolor. Heu de posar fasolets, remix. Saps que sona? Això espero. No, va en sèrio. Sí o no? Que la sona a l'assaig d'això, de l'esbar, sona. I hi ha un escalfament Així, amb la cançó de Fasolets. I el primer cop que la vaig escoltar vaig dir, això em sona molt, i aquesta veu em sona molt. Com Vaig es diu dir, l'Esbart? Esbar Manresà. Esbart Manresà, us estimo. Sònia, sé que ho fas tu. Ja està. Pues, I tu, Georgina, has dit la teva cançó? Sí, Sí. el asteroide. Tu? Ah, sí, és veritat. El seu asteroide. Sí, sí. Vale. Exacte. Que no havia quedat clar. I vosaltres? Ai. Jo vull saber la vostra. Sí, ojo que diran, i vosaltres què cantaríeu? No sé si us ho han preguntat mai, però... Ah, vale, pues us ho preguntem també. Jo sempre he dit inevitable d'Oques Grasses. És que clar, si te'n vas també als grups catalans, clar, és que... Però les cançons aquestes són difícils de cantar, eh? Perquè l'estan molt... Bueno... Bueno, però jo canto. No, ja, la bèstia. I jo sempre dic Belief de la Cher. Uf. També. Bueno, un hit, eh? És que realment, si t'hi pares a pensar, seria tan difícil de poder-ne escollir. Sí. Bueno, per això tenen una llista. Jo perquè això- sigui més fàcil. Això penso que ha de ser molt difícil les denominats. Rotllo, vale, et nominen un cop, l'has pensat, però quan et nominen 3 cops... Però tens tota una llista, eh? Ja, collons, però Ah. pensa com tot de cançons denominats, quin puto pal, saps? Rotllo, pensar tantes cançons que dius, Lo em pit- puc lluir amb aquesta, ho puc guanyar amb aquesta. Bueno, ja. Ha de ser molt difícil de Però pensar. igualment la gent no vota per la cançó que et tris. Ja, no. Bueno, però si ho fas malament... Però el pitjor que et pot passar és que no aconsegueixin els drets i toquin una cançó random.
Ja, I com te va l'hagis de passar, prendre i hagis de dir, pues vale, pues tiro amb això. Pues vale, pues bueno, pues adiós. Perquè he plorat, perquè he plorat. Exacte. I jo trio Believe perquè jo canto fatal, però... No hi hauria- no hi ha Estàs autotune, dient, eh? estàs dient que Cher canta malament? No, al revés, al revés. No podries posar l'autotune, eh? És un temón. Jo no, o sigui, és que ni intentaria. Però Believe és una cançó que em fa molta gràcia perquè és de les que tenen a la llista per cantar i hi ha molta gent que ho intenta, com per vaig a demostrar la veu que tinc i ningú ho fa bé perquè és una cançó molt difícil. I també jugues... I ja per meme, jo quan veig algú que comença a cantar Believe dic, estàs fora. Pares de tot el que estàs fent i mires. A veure com ho fa. I al final jugues també que és una cançó molt escoltada. I per exemple, si ara a mi algú, jo fos el jurat d'Eufòria o d'OT, i se'm posés a cantar una cançó de Charango o d'Oques o dels Amics de les Arts, seria per què me l'estàs cantant tu? La tinc molt escoltada amb la veu de l'Alguer o amb la veu de qui sigui, saps? I poder seria com una mica raro. És que el que no entenc és perquè la gent no fa versions de les cançons. En plan, pots tirar Believe, però abans d'intentar imitar la Cher, fins una versió que puguis... Ja, sí. No? Sí, això sí. 100%. Penso. Vull dir, en plan, la fiebre de Batgiel és un temón, però... No l'he escoltat. Però si no la sents... la versió- Segur que però- l'has escoltat. No. ara Sí, segur, 100%. segur, És segur. impossible, o sigui... No escolto la Batgiel, jo. No, és que no és que No, l'escoltis no, tu, no, és que sí, la que Batguial aquí es posa dins de les teves orelles, sense voler. És Però és que després imperatiu. la Maia va fer una versió piano i Sí. semblen cançons completament diferents. I és literalment el mateix, la mateixa lletra, és tot igual. Sí, 100%. Però això no passa amb totes. No, clar. Perquè el Però poble el que dius tu de que la gent ja té pensades les cançons i que les té molt interioritzades, justament jo crec que és una de les coses més claus de... O sigui, si vas a un càsting i li recordes al director de càsting una cançó que feia molt de temps que no escoltava, allà jo crec que ja tens molt guanyat. L'únic Sí, que però és una putada trobar aquesta cançó. Una cosa és una cançó que feia molt de temps. L'altra és que cantis, per exemple, ara és la primera que se'm passa pel cap, Sort de tu d'Oques Grasses, que fa un any que la van treure. No, clar, no, això... Però em cantes una del primer disco que van fer, o jo què sé, o Compte amb mi de Charango, que deu tenir ja 12 o 13 anys, i dius, uau, poder sí, aquesta sí, però de les últimes de Charango, pues no és el mateix, penso jo, eh? I també hi ha una cosa, és que també els ha passat als càstings OT, en plan, les 20 primeres persones, guai, però quan portes 3.000 persones que et tornin a cantar una cançó que ja han cantat tothom. És que a Barna, crec que va ser, no sé si aquest any o l'any passat, bueno, en plan l'últim any, que van escriure un tuit en plan, sisplau, la versió aquesta de la Rihanna, no sé quina cançó de la Rihanna era que tenien a la llista, va dir, Ja està. canvieu, saps? Busqueu als pròxims càstings, busqueu una altra cançó, la que sigui. Perquè a més la gent deu fer canciones más escuchades del 2025 i deu posar o de la llista aquesta, Clar, no sé, clar, és que no sé com, no m'he presentat que mai tenen una en llista de aquests. 5 cançons i tu has de tenir la primera cançó que cantis s'ha de ser d'aquella llista. Vale. Clar. I llavors ja tu Et mateix. diuen, cántame otra, por favor. Llavors aquesta ja pot ser, la pots triar tu. Però la primera sempre ha de ser de la seva llista. Perquè suposo que ells sabran què miren i què busquen i què no busquen a partir de les cançons. Però... Sí, és que no m'hi he presentat mai. Jo tampoc. Ni les ganes, Jo no he tampoc. arribat mai a aquestes fases. Jo és que no m'agafen ni els càstings de musicals, imagina't. Llavors, ell escriu un musical perquè ell Exacte. actuï. És que Està molt bé. Està tot. Està molt bé. Es compaginem amb això, gràcies a Déu. Ell escriu, jo represento el que té dins el seu coco. Però jo i altra més gent, eh? No, tu sol. Tu sol Fa fent tots els personatges. Hòstia, seria un tio. Seria guapo, eh? És com el lumpa-lumpa. Ai, espectacular. Puc preguntar si teniu més funcions? Doncs de nostre treball ara vam fer dues funcions, dues no, vam fer o tres? Dues i el concert aquell. 2:30. Sí, 2:30. I ara el que hem fet ha estat fer com un peron, per dir-li així, que això ho fan amb els musicals, que no tenen... Bueno, que no són de Goll de Gom, bàsicament. I hem fet un peron perquè el fet de representar el musical de l'escenari en públic ens permet a nosaltres veure molts errors que en assajos no vèiem. I molta gent també ens deia com que al final si vols portar aquest musical, o sigui, hi ha una línia molt fina, no?, en teatre, bueno, i en tot, que és passar de l'amateur al professional, què es considera amateur, què professional i per què. I és el que tothom diu, aquest musical pot ser professional, té el nivell per ser-ho, però hem de fer que així sigui, i ara doncs ens hem agafat uns mesos per fer que així sigui, per anar-lo a portar, és el que dèiem, no?, de si ara està al molt bé, doncs portar-lo a l'excel·lència i no baixar d'allà.
I doncs ara estem treballant amb això per aquest any, de cara... Bueno, aquest any no, l'any que ve, de cara que a mitjans d'any o així, doncs Sí, poder-lo... 2026. Sí, tornar-lo a moure, però això doncs, amb aquestes modificacions, amb augment de cast, vull dir, tot una miqueta a tope i aviam on arriba. Que a part de nostre treball, nosaltres des de la companyia fem altres coses, o sigui, fem altres coses. Tenim altres projectes, ara per exemple per Nadal fem el concert de Nadal, que és un concert que ja fa 3 anys que el fem, que va de cançons de Broadway, Tu fes, tu. Ah, sí, fai. Cançons de Broadway, cançons de musicals catalans, cançons de Disney. A part d'això, tenim uns gegants propis des de la companyia i fem sortides amb aquests gegants, fem cursos de teatre per adults, o sigui... Bueno, som una entitat, al final... Que no para de moure's. Sí. No només ens centrem a fer musicals i cada X temps fem un musical, sinó que anem fent, no parem. I ara fem aquí, ara anem amb els gegants cap aquí, ara fem una funció de Nadal de musical per allà, i ara fem una entrevista amb cadires de càmping, i ara anem cap allí... O sigui, Sí. tot, ens movem per tot arreu. Sí que és veritat que és el projecte com gros, no?, el nostre treball, però al final som una entitat que el nostre objectiu és promoure la cultura, no?, i l'art, i fer-lo arribar com més enllà millor. Ja us avisarem quan fem funcions al nostre treball. Us convidarem. Que bé, moltes gràcies. I si voleu us podem fer passe VIP al backstage. Vamos! A l'Uri li agraden aquestes coses. I podreu saber A mi quina m'agrada- feina té l'Enric dins de l'escenari. M'agrada veure com funcionen les coses per darrere. M'agrada molt. No, i a més, nostre treball, lo maco que té és que té una vestida, com a escenografia, té una vestida de 9 metres per 5 dalt, i clar, hi ha unes teles que ho tapa, que representa la vall. Si traguéssim aquelles teles, la gent fliparia, perquè trobes penges pel terra, trobes roba, trobes utillatge, trobes de tot, o sigui... Trobes una nina. Sí, trobes una... Però per què fas spoilers? Una nina, Arnau. Una nina, però clar... Una no, nina. Ja Ningú està, sap que és una direm res nina. més. I direm què res serà? més. Una persona? Clar, és totalment real. Però és això, si despulléssim nostre treball, lo del darrere es veuria tant, i a Gironella hi va haver uns nois que ens van demanar si podien entrar a veure com teníem el backstage. Jo els vaig dir, ara mateix és un... Bueno, quan s'acaba l'espectacle no es pot passar per darrere. Bueno, sí, els vaig dir, aneu amb cuidado perquè aquí hi ha uns mitjons, aquí hi ha una camisa, aquí... Això, cuidado que aquestes copes es trenquen, no les xuteu, sisplau. Sí, és lo maco. I ja us convidarem, no us preocupeu. Jo que estic per allà al darrere, a vegades que no tinc res a fer, em poso a gravar vídeos de com tothom va estressadíssim movent-se d'un lloc a l'altre, perquè s'han de canviar en 30 segons i han d'anar d'una punta a l'altra, han de canviar de personatge, han de fer unes sabates, han de fer no sé què, han de sortir pel mig, pel darrere, que no es mogui res, i jo allà fet una columna. Sí que de fet l'Enric a cada funció fot un sorollam al tio. I la lia, perquè la vestida La lia. sona, perquè... A l'última funció no vaig fer soroll. Allà, i se sent clom. Es va caure un penja, és veritat. I de qui va ser culpa? De l'Enric. De l'Arnau. Sempre. Sempre és culpa meva. Veus, aquestes són les coses que s'han de mirar per la següent. Exacte. Això Que ens ho l'Enric apuntem. pugui mirar-ho des de la platea. Però és que a l'Enric li No. agrada tant canviar a la gent. És que a més em fa No. molta gràcia perquè ve i diu, escolta Arnau, recorda'm com era aquest canvi. Vale, era per aquí, no? Vale, sí. Vale, però on m'ho posaràs? Aquí, no? Val, ho tinc controlat. perquè això, l'últim dia que no ho vam poder assajar in situ en el lloc, també jo havia de repassar-ho. A la primera funció sí que vam tenir com bastants assajos allà al mateix teatre, llavors allà controlat, allà guai. Però la segona funció, que ja va ser arribar i fer-ho, allà sí que vaig anar una miqueta més perdut. I la cosa és, aquestes coses que s'han d'anar mirant és aquesta ja fora bromes, de mirar tema de els canvis de vestuari que tu tens de tan poc temps, potser donar-te una miqueta més de temps. Però és que hi ha un canvi de vestuari que literalment, Som 3. o sigui, som 3, un sóc jo, i acabo amb calçotets. O sigui, m'he de treure tot i posar-me... M'he de treure una camisa, una armilla, uns pantalons, unes sabates, una boina i posar-me una camisa, un xalec, una altra armilla, una corbata, una americana, uns pantalons, unes sabates de mudar i a sobre una jaqueta i una perruca. Això amb
25 segons o alguna cosa així. Que també, No. jo crec que... A tu et passa el temps més ràpid, jo Sí, crec, sí. però... Aviam, és molt Jo- poc temps, jo mai és arribo, molt poc temps. Però són moltes coses. Jo Són crec moltes que... coses. Que sona, minuts, que, però- sona, que sona la cançó i encara m'estic tibant la sabata. Està cantant encara, ficant-se... Sí, Sí, a sí. més ha d'entrar cantant. Bueno, és que Clar, és clar. xou. Sí, no sé si va ser a Sallent, que estava cantant mentre em posaven la perruca. O sigui, bastant bèstia. Però són coses del directe. Del directe. I és el més maco. Ojalà la gent ho pogués veure, Clar, també. és ojalà la gent no ho sàpigués, però després ho pogués veure, saps? Correcte. Uri. Portem una hora i 5. L'ordinador se'ns ha posat en estalvi de bateria. Ostres! Superbé. Voleu que busqui un endoll o alguna cosa? Poder Sí, trobem alguna aquí- cosa Sí, per aquí a la gespa segur. Aquí com a màxim connexió a terra. No sé fins a quin punt se'ns està veient ja. Clar. I això És és l'altre fosquet, tema. és Jo fosquet. això fa estona que ho penso, dic. Bueno, tenim el llum aquesta, No que jo passa crec que ens res. està salvant una mica. Ara ens ho diran. Ara ens ho diu l'Uri. Prou, no? Prou decent, no? En Prou. càmera es veu diferent, això és veritat. Vale. Perfecte. Doncs... Res. Aquí a la companyia de teatre Clifford. Esteu contents? I tant, molt molt. contents. Molt bé. Orgullosos del treball que hem pogut fer en aquests últims 3 anys. Molt bé. Doncs ens alegrem molt. Pues muy bien. Pues que te den! És que no me la pot pelar... És que, comparat amb la seva obra de teatre, nosaltres no podem fer res. O sigui, a veure, parlem-ne d'això. No, ens alegrem molt de com us van les coses. A mi m'encantaria venir, de veritat. Us ho prometo. Quan ho fem, ja T'avisarem. això, Ja. us ho Ja us diem. avisem. I tant. Tu no tens el micro, tu no pots parlar. Però és que, perdona, jo només convido a l'actor. Ah, vale, vale. A l'actor professional que El protagonista. fa pollots. El castrati. Com? El castrati. Ara quan arribis a casa busca què és. Busca-ho. No és res raro, eh? És algo... Bueno, una miqueta raro era. Va, però és normal. Però bueno. Bueno. És com quitar la llonganissa. Va, moltes gràcies per venir, de veritat. A Valtros, I tant. per convidar-nos. A vosaltres. Enric, gràcies per repetir. Bé, jo encantadíssim. Jo ja em ficaré un nom a una de les cadires, us aviso. Vale. Arnau, Georgina, esperem que pugueu repetir alguna cosa. Mira, quan torneu a fer les funcions, podeu tornar, si voleu. Mal, I tant. sí. Estarem Faria encantats. gràcia, no, Uri? Tècnicament Només torneu riu de mi. vosaltres, però Eh? bueno. Que torneu vosaltres. Bueno, aquest cop Ah, anirem bueno, sí. nosaltres. Llavors podem fer I Anem a fer a la cabra, anem a fer-ho. Això és el que anava a dir. Al teatre, en algun Exacte. teatre. Has vist? Bona, Has vist? Bona. Com es nota que és la directora. Amb la vestida de fons. Amb la vestida. Oh. Clar, clar. Doncs res. punt de dir-ho, Ja està, no ho he Uri, dit. despedeix perquè estic patint. Res, ens veiem aquí la setmana que ve. Cadires de càmping. Cadires de camping. Sona la música aquesta fantàstica que ens va fer l'Enric. Sona ara. Cadires de